passatgers se'ls agraïm que hagin volat amb nosaltres fins a Barcelona. Si us plau, continuïn fent ús de l'indicador de seguretat fins que s'apagui el senyal indicador i l'avió estigui completament aturat. Els recordam que no està permès fumar fins que arribin a les zones autoritzades. Tota la tripulació ens conviden de vostès desitjant que hagin gaudit d'un vol agradable i esperem atendre's novament a bord de Spanair membre de Star Alliance. Moltes gràcies i bona tarda. Cine Pasajeros, les agradecemos que hayan volado con nosotros hasta Barcelona.